veïns i veïnes, vindríeu amb aquesta presentació general, els veïns del carrer Bon Viatge. Aquesta era una... 50 veïns i de tot el carrer i doncs volíem fer aquesta presentació general doncs en aquest cas amb els veïns, tenint en compte doncs, que després la idea és fer una presentació i un treball comunitat en comunitat. Després, tècnicament, farem en cada comunitat de veïns, farem l'explicació i també les recollides d'aportacions. Aquesta és una presentació general d'urbanisme i de les idees generals que en aquest moment tenim plantejades sobre el tram del carrer Bon Viatge que volem remodelar. Aquí a la taula tenim també a la Belén García, que és la primera tinent d'alcalde i responsable d'urbanisme de l'Ajuntament, i el Miquel Guàrdia, que és arquitecte municipal de l'Ajuntament de Sant Joan Despí. Com tots vostès saben, les ciutats són espais de convivència i els espais de convivència són les ciutats, els barris, però també els nostres carrers. És allà amb els carrers on fem la nostra vida diària i també volem que sigui el més còmode possible per tots nosaltres. El carrer, en definitiva, és l'espai més proper que nosaltres tenim. Estem parlant d'un carrer com és el carrer Bon Viatge. És un carrer que té una incidència molt important amb un eix principal del barri centre, però que afecta a un número de veïns i veïnes de manera molt important. Però també és un carrer, podríem dir que és el principal carrer que una cosa genera tota una sèrie d'activitats i es tracta de veure com podem aquest carrer potenciar la relació entre l'espai dels veïns i també la relació de tota l'activitat comercial que es desplega amb aquest eix comercial que és el carrer Bon Viatge. En aquest moment, com vostès saben, anem fent carrers a Sant Joan Despí, estem canviant la pell a molts carrers de la nostra ciutat, carrers que estem arreglant, que estem rehabilitant, sobretot per fer-los millors, per fer-los més transitables. Darrerament vam remodelar tot el carrer Montilla, el carrer Àngel Guimerà, el Mare de Déu de Núria, Frederic Casas, carrer d'en Ribas, el mateix carrer Canvi del Mig, tots aquests carrers que es va parlar amb els seus veïns i amb les seves veïnes i que amb el debat corresponent vam formar un tipus de carrer el més amable i el millor per la convivència possible per tothom. I ara el que ens plantegem també és obrir aquest debat que estava plantejant, que és el debat d'altres carrers. Altres carrers al barri centre i també al barri de les Planes. En el cas del barri centre volem parlar amb els veïns i les veïnes sobretot del carrer Bon Viatge i del carrer Major, de veure com aquests dos carrers els millorem, tota la traça del carrer al llarg del barri centre, complint aquests objectius que jo les deia abans, que es pugui fer compatible la relació dels veïns i de les veïnes i la relació, que és molt important i és fonamental, de l'activitat comercial d'aquest carrer. Així que el carrer Bon Viatge és un eix principal del barri centre i de la ciutat. I ara, amb aquestes diapositives, podem veure algunes de les propostes que volem fer. Amb aquesta en concret és el tram que plantegem que hauríem de veure com es pot millorar tot aquest tram
que és pràcticament des del carrer Avinguda Barcelona fins al Torrent del Negre, tot aquest tram del carrer. Actualment aquest carrer té unes voreres de 2,20 metres als dos costats, s'aparca els cotxes també als dos costats, hi ha 49 places de zona blava, hi ha dos aparcaments de motos, una al número 1 i una altra al número 19, hi ha 8 guals, hi ha dues zones de càrrega i descàrrega, hi ha 4 bateries de contenidors, una que està tocant a l'Avinguda de Barcelona, de 6 contenidors, una altra a l'alçada de carrer Montjuïc, de 6 contenidors, una altra a l'alçada de Vicomicià, de 8 contenidors, una altra a la plaça de l'Ermita, també de 8 contenidors, i aquesta a la banda esquerra i la resta a la dreta, i en total tenim 44 comerços. En les opcions que es podria fer amb aquest carrer, evidentment que són diverses. Una és que el carrer es quedi com està. Aquesta és una opció. És un carrer que es podria quedar com està. Ara, en aquest moment hi ha diverses subvencions per fer actuacions urbanístiques. En aquest sentit, nosaltres el que ens plantegem és aprofitar aquestes subvencions també per aprofitar l'espai de la nostra ciutat, com ho hem fet amb altres carrers. Però en qualsevol cas, aquesta seria una opció, deixar-lo tal com està. Una altra opció seria fer una plataforma única sense aparcament, que tindria voreres de 4 a 30 metres, el trànsit podria ser restringit o no restringit, però podria ser restringit als veïns i a les veïnes, o podria ser un carrer de pas com és actualment. Podríem posar il·luminació de LEDs adaptada als trams, posaríem un nou arbrat, un nou sistema de recollida de residus. És veritat que hi ha moltes queixes amb el tema dels contenidors, amb aquest carrer que té molt impacte als contenidors, sobretot perquè els carrers dels costats o són estrets o amb un és peatonal, com és el cas del carrer Baltasar d'Espanya, i la majoria de bateries dels contenidors estan instal·lades al carrer Bon Viatge i, d'alguna forma, aquest tema plantegem també solucionar-ho. O sigui que aquesta seria una segona opció, fer una plataforma de banda a banda i tot el carrer sense cotxes. I tindríem una tercera opció, que seria mixta, que també seria amb una plataforma, però amb una línia d'aparcament. Però això ens permetria tenir unes voreres de 3 metres i 20, és a dir, cada vorera guanyaria més d'un metre d'amplada. I això faria que les voreres poguessin ser molt més amples per tal de poder passejar, de poder relacionar-nos, de poder estar en aquest espai públic. La calçada, igualment, oberta al trànsit rodat, il·luminació per LED i adaptada al tram, haurien de reubicar tot el tema de l'arbrat i també haurien d'incorporar igualment un nou sistema de recollides d'escombraries, igual que en l'opció 2, per tal de millorar tot aquest tema que us deia abans, que és un carrer que té molt pes. Així que aquestes són les 3 opcions que nosaltres volíem presentar-vos per tal que les pugueu conèixer, per tal que pugueu també dir la vostra i dir-vos, com us comentava al principi, continuarem fent reunions, per una banda, sectorials amb el tema del comerç, perquè creiem que això és un tema que s'ha de fer amb un cert consens, amb el màxim consens possible, i després també amb els veïns que ho volem fer
doncs, porteria per porteria, de forma que cada comunitat de veïns també ens acabi dient quina és la seva, una mica la seva opció. I la suma de tot això és el que ens ha de donar la proposta que fem. És una mica la idea és aquesta, un tema de consens, un tema de participació i en qualsevol cas un tema de millora, pensant en els interessos de tothom, en els interessos de tothom, però sobretot en la importància de la convivència, de l'espai públic i de la relació d'aquest carrer com a eix principal del barri centre. O sigui que si vostès ara tenen alguna pregunta, volen fer algun comentari, volen fer alguna observació, en la mesura de lo possible, tant la Belén García o amb Miquel Guàrdia jo mateix intentaríem recollir la pregunta o la suggerència que fem. ¿Tenéis micro? Bueno, yo quería preguntar, porque ahora quería preguntar si es que los vecinos habían hecho alguna petición en concreto sobre la remodelación de esta calle. Por ejemplo, tengo varias preguntas, no sé si las puedo hacer todas. Mejor todas, ¿sí? ¿No? Vale, sobre la remodelación de la calle. Después quería preguntar también que si se ha tenido en cuenta dónde aparcarán los coches, claro, porque aquí en este pueblo tenemos poco aparcamiento y tenemos algo mal y están haciendo pistos en el aparcamiento que había en la estación, después del aparcamiento que teníamos en la calle Mayor, los lunes no se puede aparcar donde está el mercadillo. O sea, quería saber un poco si se había previsto el tema de aparcamiento fuera de esta calle. Después las personas con movilidad muy reducida que van a comprar a esta calle, lo normal es que las bajan en coche, vienen en coche a comprar y después hacen sus 4 compritas por ahí y las vuelven a recoger o se van en coche otra vez. Entonces a estas personas no podrán bajar a comprar, se las tendrá que llevar a un supermercado porque no podrán bajar a su pueblo a comprar. Después también quería saber si la subvención, que están diciendo que es una subvención, de dónde la subvención, y que en este pueblo hay muchos problemas con barreras arquitectónicas que no se están teniendo en cuenta tampoco. Igual podríamos echar un vistazo al pueblo también y ver cómo solucionar estas cosas. ¿Alguna pregunta más? ¿Cuántas zonas nuevas quedan? Yo propuse esta. Dependrà de l'opció que els veïns i veïnes decideixin. Pero más que 25 plazas, ¿no? No, Per la meitat, aproximadament. Si fem l'opció tercera, seria la meitat. La mitad. Però dependrà de l'opció que els veïns decideixin. Sí, perquè està contemplat quantes places hi ha. La meitat, 20 i poc. I ara són 49, doncs compta que si ho fem en una banda sol, serà aproximadament la meitat. ¿Cuántos comercios tenemos en la calle Buen Viaje? 40... Bueno, fem preguntes i després contesto totes, perquè si no... Bueno, yo quería comentar y decir que actualmente con los comercios que hay en la calle Buen Viaje, el 40 y el 50% de la venta de estos comercios son de gente que viene o bien de TV3, vienen de un sitio y de otro. Si no tienen aparcamientos donde poder aparcar, nosotros las ventas las perderemos. Yo hablo por mí porque yo me encuentro en la calle Buen Viaje, igual que otros vecinos. Entonces mi pregunta era esta, que no podría entrar. Entonces, si el ayuntamiento está por potenciar y ayudar al pequeño comercio, en este caso creo que no nos ayudan para nada. Creo que seremos unos fracasados como en otros pueblos ha pasado. Estoy de acuerdo con esto, señor. Més preguntes? Josep Maria. El tema de amb les 3 versions, què passarà amb la càrrega i descàrrega?
¿Se ha planteado alguna opción en caso de que se reduzca 25 plazas de aparcamiento solo de zona azul? ¿Se ha buscado alguna alternativa de una zona azul añadida cercana a la calle Buen Viaje, como puede ser, por ejemplo, la zona donde se sitúa ahora mismo el Mercadillo, o alguna zona anexa a la calle Buen Viaje, ya que si solo se quedaran 25 plazas quizás no sería suficiente para el comercio? Se ha intentado buscar otra zona para poder aparcar, ya que se quedaría muy limitada la calle Buen Viaje para poder aparcar. Què més? És possible que els interessos de l'Ajuntament amb aparcaments de la seva propietat tingui alguna cosa a veure de plantejar alguna opció de restringir l'aparcament a Bon Viatge perquè els veïns hagin d'aparcar en aquests pàrquings que són municipals i de poca afluència actualment? Una última. Bueno, he arribat una mica més tard i potser ho heu dit, però dues preguntes. Primer, com s'escollirà o a qui es tindrà en compte per escollir l'opció finalment? I segon, si no s'ha considerat que l'opció més lògica de fer-ho seria que tota la ciutadania sense un despí votés si volen que els diners que es recullen dels impostos de tothom s'inverteixin o no en aquest projecte. Les preguntes. En relació al que és la inversió, comentàveu abans que hi ha unes partides subvencionades adreçades al que és urbanisme. Simplement si podíeu detallar més o menys quina càrrega signifiquen aquestes subvencions respecte a l'inversió total. O sigui, quina càrrega suposa realment per a l'erari públic local. Més preguntes. Jo voldria dir, per exemple, el problema potser del carrer Bon Viatge és potser a les hores punta de les botigues on es col·lapsen. Llavors la meva idea és per què no es fa un carrer que no tingui sortida, sinó que tinguis que tornar enrere, tant per un cantó com per l'altre, que la gent que va de pas no tingui que passar pel carrer Bon Viatge. Molt bé. Més preguntes? Bueno, jo intento contestar algunes, algunes altres no. Sobretot també perquè la majoria de veïns que heu preguntat no sou del carrer Bon Viatge. Perquè també aquest carrer genera una inquietud que entenc que generi aquesta inquietud, però també deixant-me dir-lo des d'aquest punt de vista. Qui ha de prendre la decisió? Com els altres carrers, els veïns. En tots els altres carrers s'ha invertit els diners, en tots els altres carrers. La relació, o sigui, quan hem fet el carrer Camí del Mig, els diners d'on han sortit? Els hem gestionat. Els hem gestionat. En aquest cas hem de saber la dimensió del projecte. El primer que hem de saber quina és l'opció que els veïns volen i quan sapiguem la decisió dels veïns podrem saber una mica el projecte quin costa. I en funció d'això també podrem mesurar-lo per tal de veure quina és tenim una quantitat reservada en aquest moment, però en funció dels veïns igual el que ens diuen és que ho deixem com està actualment i de fer un rentat de cara. Doncs això costarà molt menys diners, per exemple. Però amb això nosaltres hem plantejat 3 opcions, no una. Hem plantejat 3. Amb la qual cosa hem d'escoltar els veïns, com ho hem fet a tota la resta de carrers. Absolutament a tota la resta de carrers. Però deixeu-me dir algunes coses. Mireu, jo entenc la preocupació dels comerciants, jo l'entenc.
Però totes les ciutats han avançat cap a zones bastant peatonalitzades, totes, amb moltes resistències, probablement, però després amb una satisfacció col·lectiva de tothom, especialment del comerç. Totes. Aneu a Granollers, o aneu a Molins de Rei, o aneu a altres ciutats. S'ha guanyat, en definitiva, en qualitat de l'espai públic. Per tothom. Pels veïns, per les veïnes i pel comerç. Jo crec que aquest és un debat que d'alguna forma ha d'estar obert. Per què ens enceten aquest debat? Doncs perquè el veí del carrer Bon Viatge també es queixa d'aquest carrer. Perquè té molta pressió, perquè té moltes molèsties, perquè té molt soroll, perquè hi ha molts contenidors, perquè tots els contenidors del barri estan en aquest carrer, o no tots els contenidors no, però una part important dels contenidors estan en aquest carrer. Hi ha una queixa dels veïns i de les veïnes envers també a que prenem algun tipus de solució. I d'aquest punt de vista es tracta de posar-lo a debat del conjunt de la ciutadania. Mireu, totes les ciutats tenen problemes d'aparcament, totes. No crec que Sant Joan d'Espí o el barri centre sigui pitjor que qualsevol altre barri de qualsevol ciutat. No m'ho crec. És més, hem fet una aposta molt important d'aparcament a l'entorn de Sant Joan d'Espí. És a dir, quan tu ves de Sant Feliu o de Cornellà o ves per la variant, tens aquí davant del poliesportiu centenars de places d'aparcament amb un preu molt baix per tal de poder aparcar per 50 cèntims 5 hores. I això no ho té cap ciutat, cap. I això ho tens aquí, a la mà, per poder fer les gestions, per poder moure i per tenir sempre aparcament. Perquè sempre a l'hora que vinguis, aquí tens aparcament, sempre. Que hem de caminar una mica? Sí, clar. Però quan un va a Barcelona no aparca, no va amb el cul enganxat al cotxe fins allà on vol anar. Sempre s'ha de caminar. A mi sempre em passa, no trobo mai aparcament a prop d'on em vaig a Barcelona. A vegades he d'aparcar en un pàrquing privat, que em costa molt més, i he de caminar una mica. Però hi ha persones que no poden caminar. Si caminen allà, doncs no poden. Deixa'm acabar, sisplau. Escolta, quan jo parlo de que totes les ciutats han fet zones peatonalitzades molt amples, jo crec que aquest tema, jo no he plantejat de cap manera que aquest carrer no se pugui transitar. Jo no he plantejat en cap moment que aquest carrer no pugui ser transitable. Jo crec que hi ha 3 opcions. Escolteu, amb les persones discapacitades hi ha una sensibilitat especial, no amb aquest poble, a tot arreu. Si aquest poble té una cosa, és l'eliminació de barreres arquitectòniques per les persones, per tothom, però per les persones discapacitades. No hi ha cap carrer o cap poble que hagi eliminat més barreres arquitectòniques que Sant Joan d'Espí, cap. Hi ha gent de Cornellà que se ve viure a Sant Joan d'Espí per l'eliminació de barreres arquitectòniques, perquè pot anar en cadira de rodes per tot l'espai públic. Però això t'ho diran ells, no t'ho dic jo. Perquè, escolteu, la zona blava del carrer Bon Viatge, en contra de molta gent que avui esteu parlant, la vaig posar jo, per facilitar el comerç local. Jo he decidit posar zona blava al carrer Bon Viatge, per potenciar el comerç local, perquè jo crec en això. I haurem de continuar tenint zones d'aparcament properes. Ara, no necessàriament a la porta, perquè la veritat que algú ha preguntat també la relació entre les places que no venen dels pàrquings que té l'Ajuntament i que per això fem aquest tipus de projectes. Home, la veritat que si ho fessin per això seria una broma. Si algú pensa que seria per això, home, seria una broma. De veritat, nosaltres tenim molt poques places. Mira, nosaltres bàsicament tenim al carrer de l'estació, tenim pràcticament totes venudes,
tenim el pàrquing que està aquí sota, però que aquest pàrquing ho vam fer un pàrquing molt gran, però pensant que nosaltres tenim una responsabilitat i que quan un fa un projecte ha de pensar en el futur, no en el futur de 4 o 5 anys, has de pensar en el futur de 10, de 15 anys. En aquest moment, aquí no tenim més de la meitat venudes o de lloguer. Però és un loteig de places que des d'aquest punt de vista se van jugant cada dia, cada setmana que anem jugant places. Però això és una seguretat per a tothom. Perquè els cotxes creixen cada dia i la ciutat no se pot estirar més. Ara, nosaltres, com a responsables polítics, hem de tenir un espai per tal de reserva, perquè si algú se compra un cotxe i no el pot deixar al carrer i vol jugar o comprar una plaça, nosaltres això ho hem de poder oferir. Nosaltres, en aquest cas, ho tenim les comptes equilibrades. Nosaltres no tenim cap problema amb aquest pàrquing. Algú pensa que podem fer aquesta obra per 20 places d'aparcament? Jo no m'ho crec que pugui haver-hi una ment tan embolicada que pensi això. És que no m'ho crec. Que algú tingui la ment tan embolicada per pensar que el que feien a Sant Joan d'Espí nos ve de 20 places d'aparcament per fer això. Perquè si pensem en això, no farien res. Jo espero que això, ja dic, sigui una broma, perquè la ciutat és altres coses. Escolta, no se pot gestionar una ciutat pensant en això. Ja dic, nosaltres tenim sortida, jo crec que amb l'aparcament, i evidentment a l'aparcament del Mercadillo, que és un aparcament molt important i que, des d'aquest punt de vista, ha de continuar prestant el servei que presta, però també tenim sobretot aquest aparcament. Quan el dilluns surt d'allà, tenim aquest gran aparcament al costat i a l'altra banda del carrer Creu de Muntaner, que dona cabuda a tota la demanda d'aparcament que té el barri en aquest moment. O sigui que el que fem ho hem de fer sobretot pensant en les persones. Si ets surt, no pensar en altres coses, ho hem de pensar en la qualitat de vida de les persones i en el funcionament una mica de l'estructura. Hi havia una altra pregunta que també crec que és molt important, que és la modificació del sentit de la circulació. Jo crec que té tota la raó. La comparteixo totalment, 100% aquesta suggerència. Jo li he dit perquè per exemple, a l'illa de Barcelona hi ha unes senyals que diu prohibit el pas accés per aigua. I aquella senyal no serveixen per res. O sigui, s'hauria de limitar la gent que va de pas, que passi pels carrers de fora del poble. Ho comparteixo. I per això l'avinguda de Barcelona de vegades també està col·lapsada, perquè la gent hauria d'anar per la Riera. No, haurien d'anar per la circunvalació i fins i tot si vas a les Planes hauries d'anar per la B23. Molt bé, no sé si alguna pregunta més. ¿Cuándo se va a llevar a cabo la remodelación o cuándo piensan? No, bueno, ara voldríem tancar primer, jo crec que d'aquí pràcticament hem de fer el treball de camp, ens hi ficarem un parell de mesos i a partir de que els veïns i les comunitats de veïns una mica diguin el comerç, jo crec que aquest tema ha de ser de consens. No crec que sigui que pot anar, no ha d'anar en contra de ningú, però en definitiva, si no ho fem per consens dels veïns i veïnes i del comerç que viuen allà, doncs escolta, tothom haurà de pensar que per millorar les coses. Ara, a la vida les coses a vegades funcionen de manera diferent. Jo crec que aquest és el tema. Nosaltres ara jo crec que necessitem un parell de mesos per tal d'anar passant per cada comunitat, preguntant i fer reunions amb el conjunt dels veïns i de les veïnes, presentar-li una mica les propostes tècniques i anar recollint una mica les seves suggerències, perquè, clar, en definitiva, ja ho dic, nosaltres hem presentat 3 propostes. Que se quedi com està,
Una doncs, que podria ser totalment peatonal i una altra que és mixta. Jo crec que són els veïns els que ens han de dir, i el comerç, ja dic, una mica tothom com voldria, i en aquest sentit doncs, perquè en cada sector hem de treballar la seva, el treball de camp. Digues. Bueno, per al·lusió, perquè ha sigut jo el que ha dit el tema del pàrquing, són bastantes menys embolicades perquè si segueixen les xarxes socials, que espero que sí, perquè si no ho sap, amb els temps que corren, hi ha més gent que opina com puc opinar jo, però que sí que em sembla una broma és que em digui que és una broma que jo dic, que no vinc aquí per fer bromes, vinc per donar la meva opinió, i em sembla una broma tenint una rambla tan gran com la que tenim, que la gent pot passejar a 2 carrers, que haguem de fer tot el poble peatonal. És a dir, tenim una via que la gent que vol transitar tranquil·lament, passejar, mirar, prendre alguna cosa, pot fer-ho perfectament, i tenim un carrer que és comercial, que el seu nom indica, que la gent el necessita per això. I per l'ús com a comerciant, i evidentment com a part afectada, però també perquè jo soc i he sigut client d'aquest carrer i m'ha vingut molt bé tenir la zona blava a la porta per comprar la carn, la verdura, el peix, sense haver de caminar 3 carrers, perquè per això no és facilitar el comerç, que és la idea que vostè proposava, és tot el contrari. Vostè té una part de raó en el que diu, però els veïns també tenen una altra part de raó. I segurament hem de consensuar les dues parts, els veïns i a vostè. I les dues coses les hem de fer compatibles. No podem posar els seus interessos per sobre dels veïns. Entens? I per això hem d'intentar consensuar les coses. Yo soy vecina y la calle está saturada con el comercio. Mira, eso es Capravo. Día a día. Estamos aguantando, bueno, carretillas, desplazamientos muy largos de una zona a otra. Esto es el día a día de la calle Buen Viaje y estamos saturados. O sea que también queremos un poquito de tranquilidad, como otras calles la tienen. Pero la tranquilidad es morir el comercio. Yo creo que el comercio no va a seguir perdiendo, todo lo contrario, es que creo que va a ser lo contrario totalmente. Porque la gente irá tranquilamente a pasear. Hay comerciantes de la calle que han venido a Buen Viaje porque venían de calles que las han hecho peatonales y las han tenido que cerrar para trasladarse a un eje que haya más afluencia de gente. El coche es gente y la gente es comercio, y todo lo que sea restringir eso es cargarse poco a poco el comercio. Si esa es la intención del ayuntamiento, me parece muy bien, pero que lo digan claramente. No hay un clamor popular que respeto. Cargarse el comercio. Y hay varias opciones. Mire, ahora no se trata de discutirnos. Como puedes ver, o como podéis ver, decía, alguien preguntaba, ¿y esto qué responde? Responde a los inquietudes, a los intereses de los vecinos. Efectivamente, responde a esto, ¿no? A las demandas de los vecinos. Digas. Yo en relación muy bien. Yo en relación a lo que decía aquí el vecino, la calle más comercial de Barcelona es la calle Puerta de Gas. Que no pasa ningún coche. Claro, mira, no compare, no, sí comparo. No, tú comparas, que puede ser una cosa por ejemplo. Puede ser, claro, lo que parece que es mejor es mixta, porque contenta a todo el mundo. Y yo paso una cosa, vivo en la calle Buen Viaje. Cuando descarga la fruta a las 12 del mediodía, algún frutero que hay aquí, ni hay cera, ni hay circulación. Es decir, que los vecinos también tendremos que decir algo. Cuando descargan los de Capravo, Cágate, en la acera, ponen carretillas. Bueno, pues vamos a ver si entre todos nos ponemos de acuerdo, entre los que vivimos y entre los que tienen que hacer de comercio. Porque yo creo que a lo mejor los locales, los comerciales, tendrían que descargar a una hora concreta, a partir de las 9 de la noche. No hay circulación, eso se tendría que mirar, porque no puede ser que a las 12 la gente del frutero, o de quien sea, todo lleno la acera,
pasan los críos que están debajo de la acera, los del Capravo y de Meadevide. Yo creo que se tendría que hacer cada establecimiento una zona de descarga y a una hora obligatoria, cuando a lo mejor estén descongestionadas la calle, de 9 a 10 de la noche, de 6 a 7, no lo sé, porque son empresas, ¿no? Pero cuando está todo en funcionamiento la calle a las 12 del mediodía, que entre que pasan los camiones de la basura, el otro que para coordinar todo eso ha de ser difícil, pero pensar en todo. Muy bien. No, es que antes lo he dicho que venía, cuando me habían dicho que era sin ninguna subvención que había, y yo he preguntado que de dónde venía la subvención. He dicho que no sabía el precio, el coste, pero la subvención... Bueno, subvenciones dan la Diputación, el área metropolitana, incluso la propia Generalitat a veces puede dar subvenciones para eso. Pero ya está aprobada una subvención. No está aprobada la subvención porque, entre otras cosas, tenemos que hacer el proyecto. Perdó, jo com a veïna del carrer Bon Viatge i a més propietària d'un local que fins no fa gaire també ha estat un negoci nostre, penso que el que diuen que alguns negocis molesten fins a cert punt puc estar d'acord com a veïna, però com a persona que també he tingut al carrer d'Espanya no estic d'acord. Penso que molts problemes ja no és la reforma del carrer, sinó que són de convivència, perquè igual que hi ha caixes de fruita o carretons del Capravo, hi ha gent parlant de 6 en 6 fent rodanxes per mitjà la cera. Llavors això ja no és problema de reformar un carrer. Tot el que es podia arreglar, per suposat, està molt bé. Aquest carrer jo crec que no fa tants anys que s'ha arreglat i potser els diners que donen de subvenció es podrien invertir en fer-ne un rentat de cara i hem arreglat altres zones de Sant Joan que estan les aceres aixecades, que estan fatal i que potser aquells veïns tenen més necessitat de que s'arreglin aquests espais. Ja està. Doncs aquest veí. Jo soc veí de Bon Viatge i evidentment que em molesten les furgonetes a primera hora del matí, les caixes al mig de la cera, les carretilles, però hem de pensar que si el carrer Bon Viatge es fa totalment peatonal, o sigui, com ha passat en altres llocs, la proliferació de terrasses serà imminent. Llavors jo prefereixo soroll al dia i dormir a la nit. Només els dic això. Jo he fet una pregunta abans i no m'he sentit contestada. Quina seria la manera com es tindria en compte l'opinió? Perquè vostè està dient que parlarà amb els veïns, parlarà amb els comerciants, però jo segueixo pensant o proposo que el lògic seria no tenir por a descobrir el que volem de veritat entre tots i totes les persones que vivim a Sant Joan i que si s'ha de triar entre 3 opcions A, B, C, es triï de veritat, comptant quanta gent és A, quanta gent és B, quanta gent és C. I això, en definitiva, té un nom i és democràcia real, participativa o oberta, que crec que és el que ens exigeix el moment que vivim. Perquè el moment que vivim no l'exigeix, estem aquí aquesta tarda. Si no, no estarien segurament, no? Què hem de fer? Doncs anar veí per veí del carrer Bon Viatge, anar a preguntar-li, anar a presentar-li, anar explicant-li i per això anirem comunitat a comunitat per tal que puguem valorar els veïns del carrer quina opinió tenen. Jo crec que tot ha de ser compatible, ja dic, jo crec que hem de ser compatible i és evident que nosaltres, amb el tema de
de les taules que aquest senyor plantejava, jo ho comparteixo també. Aquest poble, si té una certa fama, és de ser tranquil. I jo no vull perdre aquesta qualitat de vida. Res més lluny d'això. Aquest és un tema fonamental per a la ciutat, però fonamental. Fins ara ho hem sabut fer i hem de continuar pel mateix camí. La tranquil·litat és un valor d'aquesta ciutat. I d'aquest punt de vista jo crec que hem de fer una mica aquest valor, mantenir-lo, però també guanyar encara més en qualitat i de fer compatible tot. Doncs, escolteu, jo crec que el comerç pot fer bastant millor les coses de com se fan ara. Les pot fer bastant millor. Canviant algunes formes de funcionar, fixant uns horaris de càrrega i descàrrega, tot això. Com se fa tot arreu, no estem inventant res. Això està fet, si aneu a altres ciutats veureu que tenen no un carrer peatonalitzat, tenen àmplies zones centrals peatonals. Hi ha ciutats que la majoria de la ciutat és peatonal. Va a Oviedo o altres ciutats veurà que tot és peatonal i funciona perfectament. Jo estic plantejant 3 opcions, en definitiva, a l'Ajuntament. Hem plantejat 3 i es tractarà d'intentar buscar, sobretot aquesta, la que sigui millor per tothom. Per nosaltres el comerç és fonamental. Jo recordo que en el seu dia també la majoria estaven en contra de la zona blava. Hi ha gent que sempre està en contra de qualsevol proposta. Jo crec que les ciutats, és veritat que aquest carrer vam fer una remodelació fa 15 anys. Ara, aquest carrer, per l'evolució que aquí s'ha plantejat, és un carrer que moltes vegades, fins i tot per les persones que van en cadires de rodes, per les persones, o senyores o senyors, que van amb un carrito de la compra, pel trànsit amb el comerç, pel soroll que es genera de càrrega i descàrrega, pels contenidors. El número de contenidors d'aquest carrer no té res a veure amb altres carrers del barri. Podem aguantar sí o podem intentar canviar-ho. Els veïns i veïnes proposen i es queixen de com està aquest carrer. La nostra voluntat és recollir les suggerències dels veïns i de les veïnes i intentar buscar solucions. Que vagi bé a tothom. Jo crec que amb això hem d'intentar que ningú perdi, sinó al contrari, que tothom pugui continuar al comerç, pugui continuar treballant, i amb això que necessitem? Propostes en positiu. El que necessitem és propostes en positiu. Què fem? Perquè clar, al final el que es tracta de dir com ho solucionem, com ho millorem, que és l'important. Nosaltres presentem 3 propostes. Sobre aquestes 3 propostes es tracta que cada comunitat pugui dir la seva i això ho pugui fer un equip de treball, de gent, i que després l'Ajuntament pugui valorar-lo i a partir d'aquí pugui fer el projecte. Yo soy vecina de la Villa de Barcelona, como diría, mi zona de compra. Mi zona de compra es Bombiacha. Llevo muchos años viviendo allí y bueno, por mi parte lo puedo decir, a ver, no me molestan los ruidos, no comprendo a los vecinos de la carga de descarga, de los contenedores que están cerca, pero que el sistema de compra para mí va bien. A mí no me es ningún engorro pasar con mi carro por las aceras y comprar. Hay momentos más saturados, pero yo personalmente, tal como está, lo veo bien. Lo veo bien porque yo soy usuaria de la calle, vivo en la misma calle, vivo en la Villa de Barcelona con Bombiacha. Bueno, es mi opinión, que yo, tal como está, lo veo bien. Pues cuando pase por su casa, lo dice. Cuando pase, ¿quién? Cuando pasen por su comunidad a preguntarle, por la calle Bombiacha, usted vive en la calle Bombiacha. La Avenida Barcelona con Bombiacha.
me siento afectada, aunque no he recibido carta, pero es mi zona de cada día de compra. No digo que no es tanto engorro, no utilizo el coche, veo que va bien, porque, o sea, la zona azul, porque la gente se tiene que desplazar y con poca movilidad lo tiene que tener cerca para poder acceder. Ahí sí, pero personalmente a mí ya me parece bien cómo está. Una altra pregunta. Degut al que s'ha comentat aquí, no sé si seria opció buscar una quarta opció, que seria la que ha comentat la Mercè, i que seria la manera de deixar-ho tal com està, donant-li un rentat de cara. És a dir, si hi ha molts contenidors i això provoca soroll, doncs menys contenidors. Si falten zones de càrrega i descàrrega, doncs més càrrega i descàrrega. No sé si es podria plantejar aquesta opció quarta, de ni deixar-ho com està, ni tocar molt, sinó fer-li un rentat de cara. No sé si us heu plantejat aquesta opció. Sí, de un rentat de cara, però clar, al final és deixar-lo com està, perquè clar, si hi ha tres opcions, si mantenim dues línies d'aparcament, al final és el mateix. No, perquè estic plantejant el fet que hi hagi més zona càrrega i descàrrega, treure contenidors, com es pot enviar potser als aparcaments. Si el problema és el soroll, els contenidors provoquen aquest soroll, però si poses menys com hi haurà. Si la zona de càrrega i descàrrega té un horari, pot provocar també que hi hagi menys... No sé, jo crec que no és deixar-ho igual. Penso. Més. Doncs, escolteu, això és el que volíem fer, doncs en definitiva és presentar-lo. Ho farem ara tot el treball de camp, una mica pensant en els veïns i les veïnes, en les comunitats de cada escala i doncs, a partir d'aquí una mica valorarem quina ha estat l'opinió dels veïns. Farem una reunió també específica amb els comerciants per tal de poder parlar amb ells i poder explicar-li de forma detallada les propostes a tot el comerç, poder explicar-li totes les propostes aquestes que hem parlat avui, farem una reunió més de treball i a partir d'aquí farem el projecte que tingui que fer. D'acord? Doncs escolteu, moltíssimes gràcies a tots i totes.